Aquest és el trasto, el gos de l'actor Alen Hernández. L'actor de Cites va penjar ahir aquesta foto al seu compte de Twitter, explicant el seu vot pel PACMA. La periodista i escriptora Pilar Eire va fer el mateix amb el seu gos Fender. Són dos dels prop de 285.000 vots que ha obtingut el partit animalista, el millor resultat de la seva història que no li ha servit per obtenir cap escó. A l'estat espanyol, el PACMA ha estat la 8a força més votada. Ha quedat una mica per sota del PNB, que amb 1.300 vots més ha obtingut 5 escons. Per darrere han quedat Bildu i Coalició Canària, que també obtenen escons. L'explicació és l'actual sistema electoral, amb circumscripcions provincials, beneficia els partits amb vot molt concentrat. A Catalunya ha estat la 7a força més votada i la primera, sense representació, seguida de Retallades Zero, Grup Verd, Partit Comunista del Poble de Catalunya, Plataforma per Catalunya i Vox. Si sumem tots els vots en blanc, prop de 30.000, serien la 8a força de Catalunya i la 9a seria la representada pels vots nuls, gairebé 23.500. Faig el dret a votar, no voto en blanc i voto algú que sé que no sortirà però que em fa gràcia. Perquè crec que la classe política s'ha de treballar més els seus programes i han de fer un esforç en aquests moments. Amb la llei electoral actual, vots blancs, nuls o per partits minoritaris acaben afavorint les forces majoritàries a cada circumscripció.